aigua. L'estany de l'Albufera és un dels ecosistemes més valuosos del parc natural. Però el seu estat ecològic està lluny del que va tindre fa unes dècades. Fins als anys 60, les seues aigües dolces eren transparents i hi vivia una rica i variada vegetació i fauna aquàtica. Voro, pescador i veí del Palmar, recorda amb nostàlgia la qualitat d'una aigua de la qual inclús va arribar a beure. I en aquell entonces, pues, l'àvia superficialment estava plena de tarantelles. I en aquesta àvia jo m'aixenollava en el barquet. En el barquet m'aixenollava, picava dos palmaix així perquè les tarantelles, això, i m'amorrava i me xuplava l'àvia directament del llac. Això ho va fer jo. Però amb tot que hi no? No, és que no se n'emportaven d'aigua, sinó que bevien directament del llac. El creixement urbà, agrícola i industrial de València i les poblacions pròximes va provocar a principis dels anys 70 del segle passat una degradació molt forta de la qualitat de l'aigua de l'Albufera. Hi van desaparèixer les plantes aquàtiques i la major part de peixos, moluscos, insectes aquàtics i xicotets mamífers. La falta d'aliment va allunyar també les aus, les poblacions de les quals es van reduir dràsticament. A estos problemes de contaminació i desaparició d'espècies, cal afegir el fet que cada vegada arriba menys quantitat d'aigua a l'estany. La signatura pendent a l'estany de l'Albufera és garantir un cabal ecològic d'aigua en quantitat i qualitat suficient per a tornar-li el bon estat de què va gaudir fins als anys 60. A pesar de tot, l'Albufera continua traient més de 250 espècies d'aus que la trien com a lloc d'alimentació, descans i cria. A nivell internacional, l'Albufera està reconeguda com una de les zones humides més importants del Mediterrani, com ho avala la seva declaració de zona d'especial protecció per a les aus.